L'altre dia volia pujar al terrat a fer-me una manola perquè se m'antojava fer-me una manola en el terrat i jo quan pense en fer-me una manola ja parle com si m'estiguera fent la manola. Per això t'estic parlant d'aixina i, i puig al terrat primo i hi havia dos senyores majors caminant i parlant, primo, fent exercici. Me cague en la puta que les va parir, primo, i no me vas poder fer la manola. Però, primo, és una injustícia molt forta, ¿vale? Perquè jo m'ha tingut que minxar 2 anys de trunyo, primo, per pegar-li una pata a una porta, ¿vale? I ara is de la càrcel, primo, i el president mos diu que ara que sí, cocinamiento de 40 dies, primo. Això què vol dir, compare? Això és una injustícia molt gran. Primo, per pegar-li una pata a una porta, primo, i els diners que guanyen Messi i Cristiano Ronaldo que li peguen patades a un baló, primo, que un baló val més que una porta? Pues no, perquè les portes les auris i te porten a puestos, primo. Si auris un baló, se te punxa i ja no val per a res. M'entens, primo? Per pegar una pata a una porta i entrar i ficar uns focos i plantar unes plantes. Me tengo que minchar 2 anys de cárcel, primo, y ahora que sí cocinamiento, primo, ir de la cárcel y ahora me tienen que clavar en casa, primo. Eso es una injusticia muy gran, primo. En vez de ministro de justicia, tendrían que tener ministro de injusticia, primo, perquè n'hi ha molta més injustícia que justícia. ¡Qué asco, primo! Tss. Pues nada, primo, aquí todos en casa, cocinados, hasta que lo diga el presidente del gobierno. Ja saps que se'n va vindre ma mare, així a viure amb mi i a la família d'equatorianos. Va alquilar la casa de l'Anna Sánchez i això, i estem així en casa i ahir li vaig dir a ma mare ja Sebas, escolteu, voleu que fem el rècord del mundo de la tortilla de patata més grande del mundo? Dic, mamá, tú fica't a batir ous y tú, Sebas, ponte a pelar patatas como si no estuvieras bien de la cabeza. Y me dijo Sebas, ¿y tú qué haces? Y di, pues yo cuando acabéis voy a llamar a la compañía Ginés y llamo y para que vengan aquí y os inscriban el récord. Y digo, ay, eso tampoco es mucho de hacer, ¿no? Que estamos aquí batiendo huevos y pelando patatas y tú una llamadita y ya está. Y digo, ay, si no hago yo esa llamadita, no hay récord, ¿verdad que no? Y digo, no, y digo, cale, pues a pelar patatas. Primo, envia tots els seus fills a l'Equador. Él va a enviar l'any passat a estudiar perquè quiere que sean licenciados y la piga de sa mare. I s'ha quedat així només la xiqueta xicutiua, que a vegades me quedé jo cuidant-la, que li diuen cebitas. Y le dic, Ale, cebitas, para que sí, Ale, cebitas, para callar, Ale, cebitas, que te voy a leer un cuento. I li fique la veu de Mickey Mouse. Era una vez, había no sé què, i pum, i li conta el cuento. I res, i l'Augusto se'n va tots els matins, compare, a les 3 del matí, en la oscuritat, bajen a replegar una furgona perquè no el vegin que se'n va i se'n van per ahir a espigolar camps. Ai, primo, l'home se té que guanyar la vida d'alguna manera. I ara, pues, com estem en el cocinamiento i la figa de sa mare i la quarantena, pues res. Y yo así en casa, compadre, pensando ideas para hacer diners y negocios y tal. Algo hay para hacer, ¿sabes lo que te voy a decir? Aquí hidrata el caballito. Para comprarme un Instagram. Que estén todos de cuarentena. Vaig a hacerme una dapam. Ay, quina margoreta més bona, primo. A mi, a mi fer-me farina me dona idees molt bones, primo, de negoci. Ma mare té un os de pernil penjat damunt de la llavadora que mos l'acabaren ja fa 15 dies i és de l'aguinaldo que li donaren a mon tio. Mon tio està fet una merda que pareix una magrana gordo i roig per el temes del colesterol i tal, ja ha minxat tota la cansada que se tenia que minxar i no pot minxar sal ni grassa i la figa de sa mare. S'alimenta a base d'arròs integral i bòcoli. I això, que jo li dic el bòcoli. I això mos dona el pernil de l'aguinaldo i ma mare té l'os que ja mos l'acabarem ahí penjada damunt de la llavadora y cada vez que fa caldo, que fa puchero, lo que siga, clava el os ahí del puchero. Y entonces me ocurrí que ahora comía mucha escasez por el tema del coronavirus.
y del cocinamiento del presidente Sánchez, vaig agarrar l'os primo i aniré timbre per timbre de l'escala a, a oferir l'os perquè cuinen. ¿Te recordes això del Pablo Escobar que dia plata o plomo? Pues jo aniré en l'os i diré, mira, te llogue l'os per 5 euros. El vols per cuinar o te'l partisc en el cap? Tu tries. I això, ja veuré si faig uns poquets de diners, primo. Ahir, primo, per cert, ix que a tirar la basura a les 8 de la vesprà. Ja comença tot el món a aplaudir, primo. Jo estic ahí tirant la basura i primo tot el món aplaudint-me i al principi es comença, jo m'emocione primo i me trac la güera i es comença a expulsar-me la güera primo, ahí ensenyar-li tot el món la güera. Jo tinc una güera molt rebonica, tinc una bona membresia i la gent en que aplaudia més, primo, me vas llevar la roba, me vas ficar a votar i tot i ahí la penya aplaudint-me. Un placer muy grande. I això, i vaig tornar per a casa i això, i me va ocurrir la idea esta.